He vingut aquí sense família, ni mare ni pare. Vaig començar de zero quan vaig arribar a Catalunya. Si no tens estudis, te'n vas fer la feina la que et presenten. No puedes fer la feina la que t'agrada si no estudies. Yo pienso que estudiar y tener un oficio es algo fundamental en la vida, ya que el ser humano que no tiene un propósito no va a ser feliz. Els professors de l'escola Noima fan les tutories i per preguntar als alumnes què voleu fer, què t'agradaria fer com feina. Si jo diu al professor que m'agrada cuinar, potser algun dia puc ser cuinera aquí. El professor de Noima m'ha ajudat moltíssim. M'han ficat la llum en la meva vida. Per mi Noima és algo molt necessari per a los joves que no sepan què hacer. No és només escola, és una escola que és una casa petita. Noima es darle una oportunidad a la gente que no tiene, una oportunidad de volverse alguien en la vida. Clar, l'escola Noima m'ha canviat la vida molt, sí.